El Dia Internacional de la Dona és una jornada per alçar la veu, reivindicar els drets de totes les dones i per recordar que la lluita feminista continua sent imprescindible. Al llarg del temps, gràcies a la unió i la força de moltes dones, s'han anat fixant certes dates que han marcat la vida de totes i cadascuna de nosaltres, i per això és necessari fer-ne un repàs i recordar el camí recorregut. Mirem enrere, i ho fem amb les paraules de l'escriptora feminista catalana Maria Mercè Marçal, que va expressar amb força el compromís i la identitat de la lluita. A l'atzar agraeixo 3 dons: haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser 3 voltes real. Les nostres besàvies i àvies no podien fer res sense el permís d'un home, del pare, del marit, del germà. El primer gran pas va ser el dret a vot. La nostra opinió es va tenir en compte. Ara bé, això, malauradament, no va ser així arreu del món. Encara avui hi ha països on les dones necessiten un home al costat. No poden fer res de forma independent, lliurement, i on la seva opinió no només no és escoltada, sinó que no és permesa la seva expressió. Aquestes dones, en ple segle XXI, han de viure amb por i no se'ls permet estudiar, i per tant se les intenta condenar amb la ignorància. Per tant, per les nostres besàvies i àvies i per totes les nenes, noies i dones que pateixen la discriminació encara avui, ens reunim aquí per destacar aquest dia com un dels més importants de la nostra història i per tot allò que representa. Així, entre tots els drets, fem ressò del més important, la veu, la nostra veu, la mateixa que crida a cada manifestació. La mateixa que no es queda callada davant d'una injustícia, la veu que lluita pels drets de totes i la veu que crida per les que ja no poden cridar. Som conscients del camí que hem avançat, però no podem baixar la guàrdia, perquè, com ja hem dit, hi segueixen havent moltes dones al món que viuen aterrides, a l'ombra d'un home que els ordena què han de fer i fins i tot què han de pensar. Hem d'unir la força i creure que realment tenim el poder de canviar la història. Cada cop som més les dones que estudiem per a tenir una cultura, per a ser crítiques i expressar les pròpies opinions. Això és el que augmentarà el nostre poder i permetrà que ajudem a dones d'altres punts del planeta, aquelles que els obliguen a callar. No podem oblidar cap racó del món. Volem treballar per la igualtat aquí, a casa nostra i també més enllà, en països on impera l'autoritarisme. Lluitarem per una vida digna, amb igualtat d'oportunitats. I amb quina arma farem aquesta lluita? Amb la nostra cultura, amb les nostres idees, amb la nostra veu alta i clara. Finalment, aquesta és la lluita que ens concerneix a totes i a tots, que ha de ser compartida per tota la societat. No és part en contra d'una altra, sinó just al contrari. Els homes tenen un paper fonamental en la construcció d'aquest món que volem més just i equitatiu. Només amb la implicació de tothom podrem assolir la igualtat real i efectiva per les nostres mares, les nostres àvies, les nostres filles, les nostres germanes. Avui, totes i tots ens unim per dir prou a la discriminació i a la violència. Ens unim per exigir la igualtat d'oportunitats efectiva, perquè no hi haurà democràcia plena fins que les dones visquin lliures i amb drets garantits. Seguim lluitant, seguim endavant, perquè els drets no tenen gènere.